nosaltres avui ens trobem en el Centre Especial de Treball que pertany a l'associació A Sant Ideso. Una de les activitats que du a terme el Centre Especial és l'elaboració de confitures. I dins el marc de les instal·lacions de l'elaboració de confitures podem fer també la crema de garrava i el xirap de garrava. Per elaborar la crema de garrava posem suc de llimona, oli d'oliva ecològic, sucre de coco ecològic, però que no és de procedència de Mallorca, i pols de garrava ecològica. Tots aquests altres productes que he mencionat sí que són ecològics i de producció de Mallorca. Tres hores que se van introduint els ingredients i que se va vigilant que pugin el grau gris fins a aconseguir una quantitat de sucre que garanteixi que se conservin els temps. El tren de soia i anem a l'envasadora. La crema està dins d'aquesta cubeta que té un dispensador, s'envasa a dins del pot, se tanca i se fa el buit perquè també que se conservi i garanteixi la duració del producte. Som a la sala d'etiquetatge. Una vegada que s'ha bullit el pot, el que se fa aquí és netejar-lo. Se neteja bé de restes de calç, de restes de producte, quedi ben lluent, i després se posa l'etiqueta. I l'etiqueta, bé, du la taula nutricional, la informació nutricional necessària, informació de l'elaborador i tota la informació que requereix el consumidor per estar ben informat. Després, una vegada que s'ha etiquetat i ha posat informació de data de caducitat i de consum preferent, s'encapsa i se prepara per la distribució. La cadena comença des del pagès, comença des de la conservació i la protecció del nostre patrimoni i que tant els turistes hi ha per veure aquells paisatges que tenim com per provar el producte local. Promoure el producte ecològic, les finques que se reconverteixin, és tot un moviment. Un moviment nostre per conservar el nostre i tenir el nostre propi producte.